búfal darrere teu, que t'estàs bufant el clatell i que saps que t'embestirà com no vigilis, vaja, la intimidació de Militao és d'aquelles que pel rival ha de ser dura de pair. Torn del Madrid de rèplica, com de Vinícius, pot xutar dins l'àrea, xut, corna! És una rematada perillosíssima en diagonal des de l'esquerra de l'atac, em fa l'efecte que és Trapp amb la punta dels dits, qui ha evitat el gol del Madrid, que ara ha estat molt directe i que ha estat a punt d'encetar el marcador. S'han trobat Benzema i Vinícius, perill. Sí, mira, la jugada anterior, Modric ha provat per primera vegada fer una passada vertical entre línies, l'ha robat l'Eintracht i ha fet una contra, i en aquesta ha sigut Kroos el que ha fet una passada vertical connectant amb Vinícius i ha pogut generar el Madrid. Sembla que el Madrid es comença a animar a jugar. Compte amb el Madrid, gol! Acaba de marcar el Madrid, ha dit en Guillem, sembla que el Madrid es comença a animar i per això el portem, perquè el tio en sap, sembla que es comença a animar i s'anima i fa un gol. L'1-0 en un corner mal defensat per l'Eintracht, una jugada que primer allunya la defensa, en la segona jugada el Madrid col·loca la pilota amb el cap cap a Casemiro, el segon pal, ell la cedeix cap endarrere i a última hora, a porta buida, sense resistència, Alaba fa el primer gol del partit i col·loca el Madrid per davant el marcador. Segurament la jugada més fàcil de defensar que ha tingut l'Eintracht durant el partit és la que acaba amb el gol del Madrid, 35 minuts de joc, marca Alaba, el futbolista austríac, Madrid 1, Eintracht de Frankfurt 0. Trapp havia salvat la de Vinícius, que anava cap a dins en la jugada que justament ha donat peu al córner, que fins a 3 jugadors del Madrid toquen la pilota a l'interior de l'àrea. Primer Benzema, després, aquí sobretot per mi és l'errada de defensa de l'Eintracht, que permet Casemiro tocar la pilota absolutament sol i a sobre la deixa a Alaba. Jo crec que aquí no sé si hi ha un punt de fortuna també, però l'austríac amb la pilota als peus té talent, la veritat, i en aquestes situacions ho demostra. A l'àrea amb disposició de rematar amb el peu esquerre, allò que fan els dretans de buscar la rosca amb l'esquerra dins l'àrea, no ho ha provat, ha tornat a col·locar-se la pilota a la dreta, però la rematada final ha estat massa innocent per superar Courtois. I la defensa de Mendy m'ha sorprès, molt passiu. Normalment Mendy és un defensor excepcional, l'ha deixat rebre, l'ha deixat conduir i s'ha allunyat. I Nauf, que és dretar, evidentment, recordem el gol que va marcar contra el Barça, que allà des de fora l'àrea, i ha volgut, jo crec, xutar amb la cama dreta. La intenció era bona, buscar el pal curt potser podia sorprendre, però massa fluix, crec que aquest xut. Però bé, l'Eintracht arribant també ara. Jo crec que amb una miqueta més de domini posicional a camp contrari, i evidentment els minuts van passant, encara queda molt, però han de començar a posar una miqueta la Pocos al Real Madrid i obligar-lo a ser una miqueta més vertical i a veure si poden aprofitar els espais que es vagin generant. De moment, a la segona part han passat més coses en global en 19 minuts que en tota la primera, però esclar, l'exigència del resultat és una que no era fins al minut 36 de la primera part, etc, i el Madrid havia fet un pas enrere, ha fet un pas endavant l'Eintracht i al final doncs hi ha alguna escletxa per on es pot crear perill i és ara molt més entretingut el partit. Torn pel Madrid, com també Benzema, la rematada, el primer toc i el gol. Se l'han passat a Trapp, la jugada per l'esquerra de Vinícius, l'assistència a la frontal de l'àrea per Benzema, que ha rebut ben bé, 3-4 vegades en aquesta posició molt sol durant tot el partit. Una la donada de Vinícius, no ha entrat, una altra la fallada, però al final aquesta no la pot donar de Trapp. No sé si tapat, ha fet el salt de la carpa, se l'han passada i el Madrid ha fet el segon gol. Si el VAR semiautomàtic no diu el contrari, en la cursa de Vinícius serà el 2-0 del Madrid. No havíem recordat, perquè no ha hagut d'intervenir, que avui s'estrena el SAOT, és a dir, el semiautomàtical, ho diré bé, Offside Technology. Això. El SAOT. Com ho diem, Torres? Semi-automatical Offside Technology. Salt. El SAOT, pels amics. O sigui, ho dic perquè ja, això és massa llarg, i el fora de joc semiautomàtic també em sembla... I a veure què diu... El donaran per bo, no? O no? No, s'estan esperant. No, espera, que hi ha un canvi. Mentrestant hi ha canvi. En principi, en mig minut, recordo que aquest sistema funciona amb una sèrie de càmeres que... Molt descafeinat, però bé, ja passa això. Però jo crec que és un... Jo esperava més diferència entre els dos equips, jo també, sincerament. per la redacció, jo aquesta tarda, el comentari, no sé qui el feia, era que potser 3-0 la mitja part. Sí, no, el feia jo. No, jo també. Però, no, clar, però perquè veus molta diferència entre un equip i l'altre. Però també crec, i no vull desmereixer la victòria del Madrid,
però que és una de les supercopes amb més diferència entre el guanyador de la Champions i el guanyador de l'Europa League. Perquè hem vist, per exemple, el Sevilla guanyar Europa's League, l'Atlètic de Madrid, que li va guanyar al Madrid una final de l'Europa League. Hem vist equips guanyar l'Europa League. Si, per exemple, el Barça hagués aconseguit guanyar, i no ho va fer perquè l'Eintracht el va superar en els 2 partits, avui hauria posat molta més resistència. I l'Eintracht, a més, ha perdut jugadors importants. Per mi té mèrit el partit que ha fet, perquè ha fet tot el que pot fer, i té mèrit la victòria del Madrid, però potser hi ha gran diferència entre l'un i l'altre, a diferència dels últims anys. I mira, s'acaba el partit, avui no aixeca cap cadira per celebrar el gol i la victòria a l'Ava, però en tot cas, potser que les estan més ben collades, les de l'Estadi Olímpic d'Hèlsinki, que no pas les del Bernabéu, però el Madrid acaba de proclamar-se campió de la Supercopa d'Europa, el sextet és possible, el Madrid que està aconseguint... No. Ja ho sé, però tenim la ironia, però és que us enfadeu molt, avui trobo que us enfadeu molt. Clar, però és que clar, vull dir... Ens sorprenem, no ens enfadem, ens sorprenem. Enfadeu molt, avui tots. El sextete és en any natural i només l'ha fet el Barça el 2009, el Bayern de Múnich el 2020 i ara mateix no hi ha cap club al món que el pugui fer. Ja està. Doncs ja està. Almenys aquest any. Bé, 2022. doncs espera't, d'aquí mitja hora a algun lloc trobaràs el sextet, és possible. Escolta, Però bé, en tot cas... si estan contents i feliços així, però no estan faltant a la veritat. Això és correcte. Té vostè tota la raó, senyor Jaume Molló i Massaguer, expert